Ja ho veig. Sí que és gran. No el recordava tan gran. La seva objecció principal sembla ser que no sap per on començar. Diu que és escultor i no té experiència pintant sobre guix. I el sostre encara menys. Diu que no és capaç d'entendre per què vostra santedat li ha encarregat una tasca com aquesta. Diu que preferiria fer estàtues pel vostre sarcòfag. I quant de temps calcules que trigarà a pintar aquest gran sostre? Doncs molt de temps, santedat. Insisteix a crear més de 300 figures del natural. 300? Sí, té gràcia, oi? Realment en calen tantes? Jo només li he demanat uns quants sants, una dotzena dels vostres il·lustres antecessors amb vestits sumptuosos, un grapat de fulles de roure, però el noi és, com ho diria, un xic obsessiu. I compulsiu. Sí, santedat. És obsessiu i compulsiu, i a més fa bastanta pudor. I n'estic content? No, santedat. Doncs hi estic enfadat? Bé, diria que hi ha gradacions de sentiments que expressarien millor el que vostra santedat... O content o enfadat, no faig gradacions. Llavors esteu enfadats, santedat. Com d'enfadat? Oh, la vostra ira cap a ell és tan intensa com ferotge, santedat. Així tot, accepteu que pinti totes les imatges que vulgui al sostre. Ah, sí? Sí, ho posa al contracte. Però dius que no té gens ni mica d'experiència pintant frescos. Gens ni mica, però ha contractat un gran nombre d'artesans d'arreu d'Itàlia, coloridors, pontarolos, guixaires d'Intonaco, guixaires de capa rugosa, fresquistes experimentats. I els pago jo? Santedat, si us plau. Bé. Llavors tornaré a donar-li una altra ullada en un parell d'anys. Sí, santedat, si cal. Si cal. El pit. Ei, penses ajudar-me amb això o...? Sí? Un moment, estic Estàs què, dormint la mona? Estic ajudant. Simplement que... Déu-n'hi-do. Bueno. Mira què has fet. I què fots? Ja saps que no m'agraden les altures. Ets un gallina. No ha quedat tan malament, no? Podríem pintar el terra en lloc del sostre. I tant. Una altra vegada no. Què passa? On és? On s'ha ficat aquest titella florentí, Potser s'ha quedat atrapat darrere un carro de bous. Què? N'hi ha molts de bous al carrer avui i molta congestió. Nanai, li haurà agafat una altra terribilitat a les seves, ja veuràs. Segur que s'ha cagat a les calces. Això no pot continuar així, és la tercera vegada en un mes. Mira, ben llis, pla i una mica brillant. És preciós. Qui es pensa que és aquest Miquel Àngel? No puc entendre. Mira això, Lapo. Saps què? Aquest mur i jo som l'última bellesa d'aquesta fètida terra de Déu. Oh, ets preciós. Com està Domit? Bastard, li queden 3 hores, 4 com a molt. Per què ens ho fa, això? Potser avui no ho acaba de sentir. Sentir? Sentir? Aquest és quequejador professional, li penso ficar això per sota del tuto fins on li càpiga la pròxima vegada que vingui. Sentir. I què fem, llavors? Ens agafem la resta del dia lliure? Molt bona idea. Espera'm aquí, vaig a veure si trobo algú que baixi les coses per tu. De veritat? Clar que no, espaguetini, treballem... Ai... I què passa amb el mestre? Com que la mestressa no ens ha dit el que vol, no queda més remei que preparar-ho tot. Què? De veritat? No ens podem rascar una mica la panxa? Estic fet un nyap. Tan aviat?
Si aquest matí no has fet res més que posar-te la camisa i les sabates. Ja, però tu no vas mamar el que jo ahir la nit. Jo no m'he mamat mai el que vas mamar tu ahir la nit. Ni a la flor de la joventut. Va, dormilega, mou aquesta carcassa de porc. No crec que hagis estat mai jove, avi. I tant que sí, però no em tocava la pamparruana. A la teva edat jo hi havia fotut 3 anunciacions. I mira'm ara, treballant per un home que té menys experiència que una mosca. Com volen que el respecti? No m'importaria si el colmardós bufanúvols tingués una mínima idea del que fa. Així, encara, ho podria suportar. Ho podria respectar. Però això és un fiasco. Un fiasco dels frescos. Rima. No, no rima. Alitera. El van fer molt ben fotut, aquest mur ahir, eh? Ja l'has palpat ben palpat? Va, torna a palpar-lo. Però de què servirà? Què hi fotem aquí? No sap res de maratge, ni de flotació, ni de rebossats, ni d'estargits, ni d'intonaco. Res. I no sap res d'ous. Jo tampoc en sé gaire, d'ous. Perquè ets una escoltallufa, és que no et saps ni mocar. I sí que en saps d'ous. A veure, què agafaries? Un ou del camp o un ou romà? Un ou de ciutat, encara que sigui florentí, per retocar el culet preciós d'aquell querubí d'allà. Un ou de ciutat. Són més lletosos, els ous de ciutat. Ho veus com sí que en saps d'ous? Tot el que cal saber-ne, més que la Mari Àngels. No soc pintor, jo. No cal que ho juri. Soc escultor, no pintor. La pintura és tan, com ho diria, petita, menys duradora. Jo no volia aquesta feina, saps? Soc escultor. Aquí se suposa que imites. Ho fas fatal. Jo volia esculpir la tomba del papa, si havia comprat el marbre. Sabeu qui sóc? Sabeu qui sóc? Ets la Maria Àngels, l'escultora. Cregut. Si vols crear alguna cosa, qualsevol cosa, has d'oblidar-te de qui ets, d'això es tracta. Una gran veritat. Qui ho va dir? No me'n recordo. I com és això d'haver de fer de mestre, eh? És una tortura. Ai, per què em torturen d'aquesta manera, Per què? Explica-m'ho! He treballat més que ningú que hagi viscut mai. I ara això, aquest sostre. Per què jo? Estan abusant de mi, sí senyor, estan abusant de mi. Estan abusant de mi. Us esteu mofant de mi? Esteu despatxats tots dos. Tothom. Esteu despatxats tots. Foteu el camp i deixeu-me en pau. Ho fas fatal. Ja n'hi ha prou, s'ha acabat, me'n vaig. Ja arreglareu Noé i el diluvi vosaltres. Jo me'n vaig. Me n'estic anant i per baixar més de pressa em tiro d'aquí avall. No tan ràpid, amic meu. No pots marxar així com així. T'ordeno quedar-te. S'ha d'escoltar i s'ha d'escoltar. I jo sóc el maleït papa. Artista sempre amb els vostres canvis d'humor histriònic. Això mateix. Ja ho ensenyaria jo a sentir. No veus això d'aquí dalt? Una merda empastifada. De fet, el vam fer nosaltres, aquest tros. Ves a cagar. El que vull dir és que què hi fem nosaltres aquí, Per què hi som aquí? Per què? Ja t'hi diré jo per què. Per salvar-li el puto cul. D'aquí a 4 hores aquesta preciositat ja no servirà per pintar i haurem de picar-ho tot. No. Una altra vegada no. Ens omplirem de pols. Aviam, què hagués ficat aquí dalt la Mari Àngels? Si s'hagués dignat a aparèixer, esclar. No hi podem posar res sense el mestre. Ah, no? Doncs que s'hagués presentat. Un altre atac de rabietini. Mirem almenys el que és bossat, a veure si ho endevinem. Ho hem de fer. Haver-ho de fer, no. Però tinc curiositat per saber quines són les intencions boges d'aquest cap de trons que ens ha contractat. Tenim curiositat? Sí, la tenim. Som-hi. D'acord. De fet, a mi m'agrada mirar esbossos. No. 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 Que no? No. Ho veus, això? No s'hauria de torçar un tronc humà d'aquesta manera.
Un dia... Mira això, l'Apo. Que Déu ens agafi confessat. O sigui, que ell acaba de... Tu, fuig! Bé, això no ho trobaries en un Rafael. Reconec, estimat Loti, que em desconcerta el dilema que sense voler se'ns presenta. Ho veus allò, allà baix? Allò és el nen Jesús que li dona les claus a Sant Pere. Molt brillant. Sant Pere està enterrat aquí, sota els nostres peus. Aquí sota mateix. Si es podria dir que estem asseguts a sobre. Podria ser aquest. Què et sembla, l'Apo? Home, per estar al lloc més sagrat del món, aquest no està malament. En qüestió de santedat és el màxim que trobarem, perquè estem posant coses en aquest sostre que a la meva mare li provocarien un infart. Doncs sort que no les veurà mai. Almenys no de prop. I aquest no està tan malament com el de dimarts passat. Aquell querubí ensenyant-li el ditet a la Sibila Comana, era escandalós. Déu sí que ho veurà. Sí, segurament. I el papa, també. I això no deu ser gaire bo per nosaltres, oi? Vull dir que val més no ficar-s'hi amb el Juli. Però qui ho fa, això? I això? Vull dir qui ho fa físicament. Ja, però si el mestre vol cremar el foc etern de l'infern és cosa seva. Nosaltres només som uns manats. I descendiré sobre vosaltres en les vostres grolleries immundícies, sobre els vostres palaus i les vostres bagasses si no us penediu. I vindrà el foc per estripar els vostres vestits fins i pompositat i llibres lascius i imatges de nuesa. Però no serem els que cremarem el foc etern de l'infern. Aquests maleïts dibuixos no són nostres. Aquestes imatges no són nostres. Nosaltres som els facilitadors. Déu sabrà apreciar la diferència. Oi que sí? I qualque imatge que feu serà damnificada per a l'eternitat. Depèn del que vulguis dir amb fer. Nosaltres no ho hem dissenyat, a part de la mà de Noé. Què li passa a la mà de Noé? Jo no sóc ningú per dir-ho, però trobo que vas fer una feina magnífica. Som culpables tots. Som responsables tots. A més, qui li va ensenyar com fer-ho a la mare impudenta? Una meravella, aquesta mà. Déu! Mireu-nos aquí baix i perdoneu la nostra petita part, la nostra contribució servil a les fantasies insanes i torturades d'aquest florentí. Ens hi va obligar, no tenim alternativa, hem d'obeir. Encara que qui mani sigui un despenjafigues de merda que no sap ni barrejar un lapislàtzuli. Sí, però sigues amb la perspectiva. No tan bo com en Leonardo. Que no et senti la Maria Àngels. Aquell sí que és un home en Da Vinci. Aquell sí que és un artista, un pintor de debò, en termes de composició, de significat, de realisme, del fons, dels colors. I és capaç de doblegar una ferradura amb les mans, ves. Però la Maria Àngels sí que sap dibuixar. Vull dir que per ser un italià la Maria Àngels dibuixa bé. Això no ho pots negar. Qui li va haver d'ensenyar com es planifica una giornata per no aplicar més superfície de guix de la que pots pintar en un dia? Nosaltres. Perdona? Tu. Qui li mescla els colors, li prepara els pinzells, li transfereix els esbossos, li controla el temps dels intonacos? Tu. Nosaltres. Què faig amb això, l'apa, com fico jo allà dalt? Ai, no hagués hagut de fer aquestes feines. Posem-lo. El què? Aquest, el groller, posem-lo allà dalt. Para. Per què? Tant li fot amb ell. Perquè aquest no hi cap aquí, no hi encaixa. Mira. Jo crec que aquest va allà dalt. Ho veus? Això és l'Eva, que fa una petita pausa per respirar. O que es menja un cigronet. Mira, jo crec que el que va aquí dalt és aquest. Ho veus? Això encaixa amb allò d'allà. Un altre profeta. A veure. Molt bé, d'acord. Potser el papa t'hauria d'haver consultat a tu durant la planificació inicial. Què vols dir amb això? Que no li farà gens de gràcia tot això a l'amic papa. Tots aquests profetes i sibiles i tal. Voldrà un munt de vestits rics i joies i retrats d'ell mateix i or, com hauria de ser. Jo crec que la Maria Àngels vol fer una cosa una mica diferent. Jo crec que no en té ni puta idea. Vinga, va, fem els forats. Almenys una cosa ben feta, amb professionalitat. De debò? Sense el mestre. Tant se val. Si no hi fiquem res aviat, haurem de picar tot i tornar a començar de zero igualment. D'acord.
A què ve a ser aquesta rialleta? Fer els forats m'agrada. Ah, això és el més important, que tu siguis feliç a la feina. Estàs còmode en el teu tamboret? Estic bé, gràcies. Sí? Doncs aixeca el cul de la cadira i treballem, espaguetini. No, coixí. A veure... Som-hi! Un cop més, tornem a salvar el cul lletós d'en Miquel Àngel. Un cop més, i en contra del nostre sentit comú, consentim l'ús, o més ben dit, l'abús de les nostres habilitats i els nostres coneixements superiors per part d'aquest vulgar pintor aficionat. Sí, senyor, és un aficionat. Tant de bo treballéssim per en Rafael. Ho vaig intentar, però em va dir que era massa bo per ell, una amenaça massa gran. Sempre igual. El nostre mestre és un aficionat. No ens paga. Amaga tots els diners al banc de la Maria Nuova. Ah, sí? Home, a tu quant t'ha pagat fins ara? Només materials i allotjament. Coli-qua. Mentrestant, el seu germà li ha comprat un mas amb llaneria als afores de Florència. Només pinto per ajudar els meus germans i el meu pobre pare. Sí, i un bé negre. No t'hauràs empassat que treballa per amor a l'art, espero. Ho fa pels calés, com tu i com jo. Però nosaltres hem de treballar per viure. I ell, en canvi, té prou diners guardats com per viure la resta dels seus dies. Sabies que a les estances d'en Rafael d'on enviem el dinar? I paren per dinar i tot. Mira. Tant de bo nosaltres paréssim per dinar, eh? I tots han cobrat bestretes, fa setmanes ja. Si almenys la Maria Àngel sabés pintar el fresc, però és un aficionat. Li falta experiència. Et necessita tu perquè li ensenyi. Exacte, per aquí vaig. El que va passar amb Noé i el diluvi no té perdó de Déu. Encara s'estava situant. Va pintar sobre una arrebossada que estava xopa, Loti. Florida, estava florida. Li vaig dir, però ni cas, va tirar pel dret. Només per estalviar-se una mica de cal, el molt rata. Què vam trigar a arreglar-ho? 3 setmanes. 3 setmanes de merda. I a qui va tocar el rebre? A nosaltres. Ens hi juguem la nostra reputació, nosaltres també, eh? Vull dir... Sí. Desgraciat. Ah. Però jo no seria capaç de fer el que ell fa amb un tros de pedra. Bé. I tu tampoc. Oi que no, Lapo? Vull dir, tallar una imatge sublim. En un tros de marbre. Lapo? Lapo. És un aprofitat. Una vergonya. Espòlvero. Deixa'm acabar de marcar la mà, no? No, fes-me una bossa d'espòlvero. El que em fot és no poder triar. No només no podem triar si treballem o no, sinó que tampoc podem decidir com fer la feina. Si no necessites treballar, si tens prou calés al banc de la Maria Nuova, pots decidir com gastar el teu talent. La teva opinió compta, el teu criteri té valor. La resta, en canvi, no tenim cap pes. Estem al servei dels que viuen de renda. La nostra llavor és prescindible. Som els mocs ressecs del mocador de la història. Sabies que en Rafael té dones nues de models? Eh? Sí, el que sents. Dones de debò. Vives. I sense roba. Vaja. I les dibuixa, entre altres coses. Es veu que en va tenir 5 a l'estudi l'altre dia. Va dibuixar els ulls d'una, el nas d'una altra, el mentó d'una altra, i així successivament, saps? Cap avall. Uf. Tot per poder crear una bellesa perfecta. Si poguéssim fer això nosaltres, eh? Ni en somnis, fill meu. Doncs quina putada, no? En Rafael agafa 5 mosses espectaculars per poder crear una bellesa perfecta. I a nosaltres ens foten el Tomaso de Cavaliera. No només de model de tots els homes, sinó de totes les dones, també. Amb un parell de taronges a les tetes. Gràcies per aquesta visió tan espornejant, Loti. Series tan amable de passar-me la bossa d'espòlvero? Carbó. Sí. De totes maneres, jo crec que en Rafael té la ment ocupada en coses més elevades. La ment potser sí. Els del Rafael no han de pujar 323 esglaons per començar a treballar. Arriben allà ressacosos, amb els collons per terra, o encara pets. Es foten davant de la paret i comencen. Quan entren aquí i ens veuen aquí dalt, deuen pensar. Malparits esclafaguixos aficionats. Això és el que deuen pensar. Anava a dir, pobres desgraciats.
I tots han cobrat 3 mesos. Per avançat. Com ho saps? L'altre dia prenia unes gerres amb el meu amic Briachi i... Oh, quina dona més melosa. Ui, No, ja per està. sucar-hi pa, espectacular, per davant i per darrere. I quina pell. La roba devia costar un colló de mico. I el seu perfum... Però a veure, tu la vas arribar a olorar? Sí. Spolvero. Bé, al principi no. Ah, Però mentre xerràvem amb Briachi és el meu amic dels de baix, saps? És ell qui m'explica tot el que passa allà baix. A veure... aquí. Els donen dolços a les 6, tu. Al·lucina. Colló. Bé, jo la feia petar amb en Briachi, no? Que fa temps que no ens vèiem. Sí. I ell m'explica que s'està a les sales d'en Rafael. I jo li dic que sóc al sostre. I quan ella sent això, veig com. Adreça les orelles, es posa tibada i em fa una ullada, saps? Avaluant-me. I avalua que tens un rabenet dissecat entre les cuixes, es descollona i tu te n'en tornes solet a casa a acabar els treballs manuals. No, em va mirar d'una manera ben rara, com acalorada i nerviosa, i va i em mira els ulls, i la comissura dels llavis li dibuixa un petit somriure secret que ningú més pot veure. Quin era el problema? Curta de vista o retrasada mental? Jo també ho vaig pensar. No, però llavors se m'acosta i me n'adono que es pensa que sóc ell, que sóc el mestre. Que què? I com? Però si tu no ets tan lleig com ell. Ara, que ben mirat... Ja ho sé que no sóc cap pintorololi. No. Però potser va ser la jaqueta vermella i daurada que duia que... La què? Així que et disfresses de florentí i vagues pels bars fent veure que ets en Miquel Àngel a veure si enxampes alguna bagassa crèdula? No, jo no li vaig dir que fos el mestre. Encara sort. És que tampoc li vaig dir que no fos el mestre. Què vols dir amb això? Se'm va llançar a sobre, l'Apo. Va ser genial, va ser intens. Ai. Vull dir, la conversa va ser intensa. Em va mirar amb una mirada que... no te la sé descriure. Eren com llacs a la llum de la lluna, aquells ulls. A qui va mirar els ulls? Va ser la Mari Àngels. Va mirar els ulls d'un home que té 20 obrers i que encara no ha pagat, ves? No. Va mirar els ulls d'un home que té una masia a Setinyano i uns quants milers de ducats al banc de la Maria Nuova i es va fotre calenta. No, va mirar els ulls d'un gran artista. Miquel Àngel, un gran artista? La mare que em va parir. Ghirlandaio, Ghiberti, Gozzoli, Rafael, si de cas. Però la Mari Àngels? Famosa t'ho admeto, però gran? Vull dir que va mirar els ulls d'algú que ella creia un gran artista. Ah, I per un moment vaig ser... Va ser intens. Com si sentís el batec de la vida mateixa. Ludovico, saps que quan ens fotin fora de Roma per culpa de les teves patètiques suplantacions i haguem d'anar de gira amb el Teatre Canzone explicant la nostra història pel preu d'un sopar, et donaré les gràcies? Perquè després dels meus 14 anys d'aprenentatge de pintura al fresc, hagi acabat fent números de comèdia barata amb un guixaire cap de fava al casal d'avis de la Quinta Forca. Podríem fer de parella còmica? El papa i l'escultora. Estava sent sarcàstic. Beneït siguis! Ai. Beneït sigueu tu i tots els meus artesans, encara que per guanyar-se el pa hagin de cantar les penes i les glòries, en lloc de pintar-les. Beneït sigueu! Em fotria fer maons amb la meva pròpia merda abans de fer números al Canzone. No et pensis, eh? Els del Leonardo diuen que van guanyar més calés a la gira Canzone explicant com van fer el sensopar que no pas pintant-lo. I jo tinc vena de comediant. Et caldrà. A veure, has acabat? T'has deixat un tros. Ja ho sé. Som-hi. Poc a poc. Ahà. Això és cosa fina. Màgia, oi? Res de màgia. El coneixement i l'utilització de tècniques consagrades pels grans mestres al llarg del temps. Màgia.
I allò del batec de la vida mateixa, la teva novieta el va notar també? O només et bategava tu allà baix sota la túnica? No. Ja t'ho he dit, no estava ni d'allò. És per això que el moment va ser tan especial. La nostra connexió va ser més aviat espiritual. Ah, però el cavall de Sant Bernat cap a la cavallerissa, oi? Sí, ja t'ho he dit. Només vam parlar. Sobre frescos, de fet. En sabia molt, l'Apo. Ui, sí. Em sembla que coneix en Rafael, també. Com que coneix en Rafael? Exactament com coneix en Rafael? No li hauràs explicat el que hi ha pintat al sostre, espero. No, Així que és una de les bagasses d'en Rafael? no ho sé. I tant que no saps! No saps res de res! En quin merder ens hauràs fotut? Tu ets responsabilitat meva, saps? Aquesta mossa segurament és una espia d'en Rafael. Ell mataria per saber el que estem fent aquí. Encara sort que no vas treure la teva esquifida hortalissa. No només si ves a semen entre els llençols, saps? Espero que no fos cap espia. No m'ho puc creure. Magnífic. Estem perduts. Li vas explicar tots els secrets. No, espera, tots no. El que hi ha al sostre. No, només el que hem fet fins ara. I ella ho explicarà en Rafael. Tu creus que ho farà? Si ho fa, som història, nano. I tu ni tan sols vas sucar-hi el melindro. Si és que, quina mena de ximpleria em devia posseir quan et vaig contractar? Tu creus que és això el que buscava? Ja pots començar a treballar els dots d'actor que tens perquè ens passarem una llarga vida a la carretera. Però no poden utilitzar la gent així com així, no? Vull dir, robar les idees d'una manera tan descarada. Depèn del que valguin. Una cosa li reconec a la Mari Àngels. És original. Boja com un pet de cabra, però original. Tu creus que hauria d'anar a buscar-la? I li dic que m'ho vaig inventar tot. Jo crec que hauries de col·locar la titola a la frontícia d'aquella escala i tancar-la a poc. Va, l'Apo. Em sap greu. Em vaig descontrolar una mica. És que era tan vella que... Para per esmorzar ara, si vols. El penses acabar? De debò? Com que el mestre encara està de rabietini... Passa! No vols esmorzar? No! No vull menjar. I els colors? No puc menjar mentre estàs aquí barrejant els teus propis pigments. Ves a cagar, que ho faig millor que tu. No. Sí, sí. No. Sí, sí i sí. No. Va, prou! Acaba't aquesta maleïda ceba i deixa que els homes fem la feina. No i no. La por, no ho facis això. Se'm foten els collons aquí dalt cada vegada que recordo l'altura. Potser t'has equivocat d'ofici, company. Ja ho sé. Però no vaig poder triar quan em van fotre fora de l'orfebreria del Bertoldo. Et vaig salvar el cul, fill meu. Et vaig rescatar del llim sulfurós i et vaig alliberar d'una vida de monotonia asfixiant. Potser que t'hi enviï de tornada. No, va, Lapo, sisplau. Va, Lapo. Et prometo que no tornaré a parlar mai més amb cap dona vella. Lapo? Lapo. Lapi. Lapo. Tu creus que totes les dones d'en Rafael són espies? Una dona perfecta, eh? En Rafael creu que pot pintar una bellesa perfecta. Bé. Saps què va dir Plató en realitat? No. Va dir que tots desitgem obtenir la immortalitat a través de la bellesa. Alguns els sedueix la bellesa de la reproducció i tenen fills. És el resultat d'anar darrere de les dones. Aquest va ser el meu error. Qui sap què hauria pogut ser jo si m'hagués sabut resistir. Però n'hi ha d'una altra mena. Els que busquen la immortalitat a través de l'art. Aquests no tenen boques per omplir. Transfereixen tot el seu desig a les parets d'una església o un sostre.
Fan néixer meravelles en la presència de la bellesa. Com ho saps, tot això? Vaig fer el trivium, col·lega. Gramàtica, lògica i retòrica. Mictalent! Ah, Tenies ben amagat, eh? I a qui vas tenir de profe? Algú famós? a mi mateix. No es pot ensenyar a ningú ser savi. La saviesa no s'ensenya, es redescobreix a dintre d'un mateix. Plató ho considerava un fet, això. Sí que en saps. Francament, pel que m'ha servit. On és el blau? No hi ha blau? No hi ha blau. No hi ha blau. Me'n vaig oblidar. Massa car. La Maria Àngels diu que no vol gastar més diners en aquesta etapa. Què? Que no vol gastar més diners en aquesta etapa. Què està passant aquí? Què està passant? Li salvem el cul una vegada i una altra. No apareix. No puc més, no puc més. Es lamenta de cada maleït detall que fem. I ara va i decideix prescindim del blau en aquesta etapa. No passa res. Sí que passa! Senyor, com voleu que fem el Gènesi des de la volta del cel fins a les aigües abismals del diluvi sense lapislàtzuli? Sense atzurita? Sense blau? Saps què he pensat? Què? Que quan van fer l'embriaguesa de Noé, Sí, allà. que van fer el Noé nu amb tota la seva vergonya davant de sa filla. Llavors sí que n'hi havia de blau, quan ruixava alegrement de pintura el guix completament xop. Aleshores hi havia piscines de blau. I en Noé té vergonya i els seus fills venen a tapar-lo per salvar-lo de la vergonya perquè també tenen El vergonya. que vol dir és que en aquesta etapa ha malgastat tot el blau que tenien, un fiasco total, que vam haver de picar i tornar a començar des de zero. El que no entenc és com. Si els seus fills venen a tapar-lo per salvar-lo de la vergonya, com és que també els van fer despullats? Això espatlla la història, oi? El que faltava. O sigui, estem 2 mesos per refer 14 jornates perquè la mestressa Mari dona pals de sec i malbarata tot el blau i el meu aprenent es preocupa de la coherència de la història. Mira, nano, fica-t'ho al cap. A partir d'ara tots els del sostre estaran despullats, capisci? Sí. Tots i cadascun dels maleïts progenitors bíblics. Noè, els seus fills i els profetes, nus. David, Salomó, el Iaquim, Manassès, conills. En Mardoqueu, quan va castigar Amant per haver-li usurpat el tron i haver expulsat els jueus de Pèrsia, no duia ni un fil de roba. Adam i Eva, fins i tot després de la caiguda, quan se suposa que han d'anar tapats, nus! Jonàs, Josafat, Jeremies, Aquim, Daniel, Holofernes, tots amb pilota picada, com sa mare els va portar al món, nus! I tots perquè som els esclaus infeliços d'un cuc de la perversió anomenat Miquel Àngel Buonarroti i el cap de curs s'ha quedat sense blau. En aquesta etapa, Vols que baixi a baix i els hi pispi? En Briachi em va dir que havien comprat tant de material que han perdut el compte. I de pas puc mirar si hi ha una mica de vi. Lapo? Què me'n dius d'una mica de vi? de vi? Potser ho veurem millor borratxos? Escolta, company, jo pinto al fresc, entesos? No faig res més. Ho faig des dels 9 anys. He treballat a Sant Lorenzo, a Sant Ferdiano di Luca. He conegut en Poliaulo. La vida de Joan Baptista, els primers els vaig mesclar jo. No tinc temps per a moments intensos ni per moments, com diríem Plató, espirituals, entesos? No vaig amb dones, no vaig amb homes, no m'emborratxo. Pinto al fresc. I envio diners als escalfacadires dels meus fills i a la meva pobra mare. I per molt que els hi enviï diners, no els puc ensenyar a ser savis. Jo pinto al fresc, però no puc pintar al fresc sense el maleït blau! Vas allà! Em puc posar l'arnès? No!
Si veiessis com està el papa. Vull dir, si veiessis com està el papa de malalt. Què li passa ara? Malària. L'han portat al castell Sant'Angelo. Hem de fotre el camp, Lapo. Però per què? Venen els francesos. Han pres els territoris Ja del hi nord. tornem a ser. Sí, han pres Brescia. Però no em diguis que aquest gran papa guerrer i la seva flamant guàrdia suïssa no són capaços d'engegar 4 gavatxos. És exactament el que t'estic dient, Lapo. El papa està a les últimes. Han cridat el Francesco Lidosi per donar-li l'últim sagrament. Una altra vegada? Però quantes vides té aquest papa? Està a les portes de la mort, Lapo. Aquí ja no mana ningú. Al carrer estan fotent una barricada, allà a la Via Vittorio. És molt perillós. Va, anem. Estàs segur? Sí, espavila't. Just ara està a la temperatura perfecta. I els teus amics de qui vas? No hi ha ningú aquí baix. Ha marxat tothom, està desert, Lapo, només quedem tu i jo. Però... i el sostre? Quin sostre! Demà potser no hi haurà ni capella. Ah, a més, la Maria Àngels ha fotut el camp a Florència. Ha fotut el camp així com així sense dir-nos res? Sí, Molt maco. va marxar ahir al vespre. Molt Va, Lapo, maco, molt propi espavila't, d'ell. tira. Anem. Cago la puta, em va parir. Lapo! Ja vaig! Lapo! Noi, mira, que al final he decidit no sortir. Com que decidis? No m'enredis, collons, jo sóc artista, a mi no em Vols vinguis fer collonades de... A veure, no hi ha gaire gent avui, però Déu-n'hi-do. Està bé, neni, va. Estàs a punt? Sí, estic a punt. Deixa'm estar. Sí. Benvolgut públic. Estem molt contents d'estar avui aquí al vostre gran Cafè Canzone. Gràcies per ser un gran públic. Ell és el Lapo, jo sóc el Loti. I avui estem aquí per explicar-vos què va passar entre el Papa i el Buonarroti. Sí, som aquí per enaltir el gran Michelangelone, que ens va fotre al carrer sense més futur que haver d'actuar davant de vosaltres, 4 gats pelats, aquí al Canzone. Anem pel món cantant. Per 4 educats expliquem la nostra història i ensenyem com van patir perquè un altre s'endugui tots els aplaudiments. Els francesos van marxar. El papa fou senat. Vam tornar per pintar el sostre, però el Miquel Àngel ens havia acomiadat. Ni per arribar tard, ni per fer malament la feina. No. Ens va fotre al carrer perquè el meu company es feu passar per ell, pel florentí. Sí, ja està bé, d'acord, sí. Ho confesso. Vaig posar-me la seva jaqueta. Tal qual. Vaig pensar, ja que no hem cobrat, com a mínim, hauré lligat. Ni sou ni fama. A nosaltres ningú ens aplaudeix. I per molt que haguem deixat la vida en aquesta feina, els nostres ossos descansaran en qualsevol clot i els de Michelangelo en una basílica. No n'hi ha per cantar. Benvolguts pudents plebeus i altra gent que feu fortó. Algú sap fer anar un pinzell? Necessito un gran pintor. Soc el papa i tinc al cap un gran fresc per aquest sostre, que tothom admirarà perquè hi sortirà el meu rostre. Jo sóc un gran escultor. I si vols a santa edat, us puc esculpir una tomba que us deixarà esparverat. Hi haurà més àngels que el cel i els tallaré d'una peça. Serà tan espaterrant que us voldreu morir de pressa. Deixa estar les escultures, que encara no em vull morir. Canvieu per les pintures i pinta'm un fresc aquí. Però jo sóc bo amb el cisell. Doncs canvieu pel pinzell, que no deies que ets artista. No m'agrada anar enguixat. Sóc el papa i jo t'ho mano. Què és aquesta olor a pixat? No m'agrada aquest encàrrec. Això! Però entenc les vostres raons.
Si no li faig l'obra mestra, em penjarà dels collons. Ser papa no és gens fàcil, seguir viu és lo primer. Quan venen a envair-nos, crido fort, resistiré. Si venen els francesos, aprofito per marxar. Artista, no t'escapis, que aquests sostres de pintar. La vida de l'artista és una merda amb un cordell. La musa és capritxosa i surt corrents com un conill. Qui el paga sempre mana, sigui a Roma o Istanbul. I tu els has de complaure si és que vols salvar-te el cul. De pressa pinta el sostre perquè vull guanyar-me el cel. Que sigui una obra mestra i que ningú no hi surti a pèl. Si no puc fer el que vulgui, aprofito per marxar. Artista, no t'escapis, que aquests sostres de daurar. La vida de l'artista és una merda amb un cordill. La musa és capritxosa i surt corrents com un conill. Qui el paga sempre mana, sigui a Roma o Istanbul. I tu els has de complaure si és que vols salvar-te el cul. Gràcies, molt amables, gràcies. Loti, sembla que... Loti! Loti! On s'ha fotut ara? Mira que les instruccions eren senzilles. Loti! Què vols? Loti! No et surt més fotut? No hi ha ningú, Lapo? No. Segur que no és perillós? On t'havies fotut? Anava darrere teu, però m'he parat un moment a agafar forces. Has parat un moment a acabar-te l'ampolla de vi. Oh, encara n'hi ha, mira. Ai. Ho recordava més alt. Mira que desendreçat tot. Trobo que no fa tanta impressió. Tu creus que m'hauré curat del vertigen, Lapo? No has vist com ho té tot, la marrana de la Mari? Va, fem un glop i després mirem el sostre. Va. Un, dos, tres. Què creus que dirà el papa d'aquest tros? Maleït el dia que li vaig dir a aquest ruc i pintes el que volgués, dirà. Doncs Déu-n'hi-do la feina que ha fet, eh? Sí, senyor. Mira, però encara falta. La Maria Àngels l'ha d'ensenyar demà al papa tant si està acabat com si no. El papa s'ha cansat de tant esperar. Que emocionant, oi? El què? Doncs això. Veure-ho nosaltres abans que ningú. Abans i tot que el papa. I què en pensem d'això, eh? És l'obra d'un geni, o... Geni? Què és un geni? Una persona que ha nascut amb els defectes adequats en el moment adequat. Això és un treball en equip. Tots estem entrellaçats. Com els pontarolos que van muntar aquesta bastida. Un pas en fals d'un d'ells i tots som carn picada a terra. Depenem els uns dels altres. Si els antics no haguessin jugat a fer el beneit amb calç viva verinosa, ningú no hauria pogut cobrir-la d'imatges. I si algú no hagués descobert com fer-ho, fins i tot en Leonardo estaria actuant d'artista de taverna. Jo també ho penso, això. Tots estem entreteixits en una sola cosidura. Com quan dues persones tenen la mateixa idea al mateix moment. És el que anava a dir. Això passa, oi? Però fixa't que inevitablement només s'acaba posant el nom d'un dels dos. Com tota la nostra obra, a nom d'ell. Ah, Però de vegades és millor així, oi? Vull dir que si la idea és molt dolenta, com a mínim un dels dos s'escapa del càstig. Però quan em va despatxar a mi, et va despatxar a tu també. O sigui que... sí, culpable per associació. Fixa't que ningú es fa mai ric per associació. Suposo que no. Ah, Però al final va despatxar tothom. O sigui que... ja. Un munt de petites obres mestres d'altra gent glorificant el gran Buonarroti. De fet, això és un robatori, una apropiació il·lícita de les nostres ànimes. Bé, ara estan aquí. I personalment trobo que queda molt bonic. No et sembla?
No toca la pera que el que era teu ara sigui seu? No. Crec que és més important veure-ho com un tot, no com un munt de petites obres, una al costat de l'altra. Aleshores, què hi fots aquí? Tu i jo no valem una merda fent números de taverna. I em vas dir que era bufar i fent polles, entrar i ser els primers a veure el sostre. Abans i tot que el papa. Idiota, vull dir que quin sentit té fer això? Per què vas venir aquí amb mi? Perquè vaig venir perquè em van fotre fora de l'orfebreria d'en Bertoldo. Això ja ho saps, Ja, però vull dir... Per què exactament aquí i això? A veure, està bé formar part d'una obra tan important, no? Vull dir, dóna gust sentir-te part d'una obra com aquesta. Una de tan gran. Em sap greu que ens fotés al carrer per culpa meva, Lapo. No, vull dir... Què hi guanyem nosaltres? Doncs que tothom en parla. Tothom vol saber com quedarà. Qui guanyarà? Qui guanyarà? Sí, la Maria Àngels o el papa, el Rafael o la Maria Àngels, els Mèdici o la República. És emocionant. És divertit. Com quan veus una execució pública o una massacre, saps? Suposo que és una manera d'anar per la vida. Vaig veure com cremaven en Savonarola, quan era petit, 14 anys, més o menys, i va ser genial. Va ser quan vaig decidir llançar-m'hi de cap, anar a totes, ser famós o el que fos, anar a Bolonya, venir a Roma. O sigui, no tens cap sentit del deure, oi? No tens ni una gruna d'anel diví dins teu? No hauria de tenir? Què importa per què ho fem? El que importa és que ho fem. No podem saber què pensa Déu de nosaltres, qui li cau bé o a qui li abocarà tota la merda. Ho fem i llestos. Quan et mesclo els pigments, no penso per què. Agafo els pinzells i ho faig. I sóc feliç. I Déu em deixa en pau quan sóc feliç, perquè té una cosa menys de què amoïnar-se. Doncs quan arribis a les portes del cel i davant teu a la cua et trobis la Mari Àngels i Sant Pere li digui «Molt bé, Mari, ens encanta la teva obra. El teu talent és benvingut aquí. Tant se val que ja t'hagin recompensat en accés a la terra. Ara que ets aquí, et tornarem a recompensar. Passa cap a dintre, puja a l'escala i a l'esquerra, allà t'espera el teu tron. La resta, els plebeus, ja podeu anar fotent el camp cap al purgatori un parell de milions d'anys més. Vinga, va, fora de la meva vista. Què faràs aleshores, Encara seràs feliç? Què diràs llavors? Potser sí que seré feliç. Jo què sé. Ja et dic jo què diràs. Un moment, sisplau, diràs. Una part d'això l'he feta jo, diràs, deixeu-me entrar a mi també. Potser no dalt amb un tron ni res de tot això, però bé que em mereixo entrar-hi, no? Ni que sigui per quedar-me aquí baix, al costat de la porta, amb els cardenals. Potser sí que me'n penediré, no ho sé. I potser em tocarà fer una mica de penitència. O molta. Qui sap què és el que Déu prova de dir-nos? La Maria Àngels no ho fa tan bé, diràs. La va cagar amb Noé i el diluvi i li vam haver d'arreglar nosaltres. Estava tot florit, diràs. Deixeu-me entrar. No crec que sigui gaire bona idea parlar-li així a Sant Pere. I compta amb les paraulotes, també. Evidentment, però ja m'entens. És que no és... No és just, no és... A vegades, quan pinto, és com tenir Déu dins meu. Com si el cor em volgués sortir pel pit. Jo no respiro, ell respira per mi. No passa sempre, però quan passa no hi ha res millor. Ni menjar-se un préssec, ni fer l'amor. Per això no tinc els meus fills amb mi. Em podia haver quedat a Ferrara fabricant totxanes. La seva mare hagués estat contenta. I la meva mare s'hauria estalviat més d'un disgust. És clar que els envio diners quan puc, però mai n'hi ha prou. Els meus fills no em tenen respecte. Veus allà aquella natja? Quina? Allà, després d'Ezequiel. La del querubí o la de l'Eva? No, la d'Eva no, capsigrany. I del querubí tampoc. La del nen petit que està al costat d'Ezequiel. El de les fulles de roure? No, Ezequies no! Ezequiel, al costat d'Ezequiel! Ai, jo què sé, Lapo. Entre tants, Ezequies, Ezequiel, Ezecacollons. Com vols que sàpiga quin és qui és? Aquesta natja d'aquí. A veure. Terra rossa, 3 parts de blanc i 7 parts d'ocre. Ah, aquesta. La vaig pintar jo. És nostra? Sí. Aquest nas, també. El nas de Noé? No, de Noé vam fer la mà, no te'n recordes? És veritat. El nas de Zorobabel. I els dits dels peus de la Sibila. I tota la batalla de l'expulsió de Liudó sencera. Van fer la història sencera, ostres. Bé, només és aquest petit medallonet d'aquí.
Vam fer la mà de Noé, el nas de Zorobabel, els dits de la Sibila, un medalló i una natja. No està tan malament, no? Ah, i per postres vam fer la capa gruixuda d'Aritzo d'aquí cap allà i la capa llisa d'Intonato d'allà cap aquí. I a més de picar tot el diluvi de Noé i tornar-lo a fer de nou per salvar-li el cul. I preparar els cartrons, i l'espòlvero, i els colors. A mi m'agradava fer els cartrons. Li vam ensenyar a mesclar colors, a transferir cartons, a controlar el temps dels intonacos, de les jornates. No he pres gaire la lliçó. Mira, allà hi ha una jornada sencera sense res a sobre. Estarà ben resseca demà al matí. Una mà, un nas, uns dits i una natja. I un medalló. I un medalló. I un medalló. Jo el trobo fantàstic. L'efecte global, vull dir. Sí. Has de reconèixer que és bastant impressionant. Jo no havia vist mai res de semblant. Ni jo ni ningú, oi? Ho ha fet a una velocitat de por. Déu sap com ha pogut fer això en tan poc temps. Lapo. Lapo, mira això. I allà també. Un medalló, un nas, una mà, uns dits i una natja. Lapo, l'home forçut amb el vestit rosa. No hi ha cap marca d'espòlvero. I allà tampoc. Mira, tota aquella secció la va pintar directament al sostre, mà alçada. Sense espòlvero, company. I en una sola jornada. No pot ser. Lapo, què fas? Lapo. Un medalló, un nas, una mà, uns dits i una natja. Són meus. No ho pots trencar. Però m'ho puc endur. No, Lapo, no em toquis. va, No Lapo. em toquis. Deixa'm estar. Deixa'm estar. Ai! Va. Que m'ho tornis. Lapo, espera't un moment. Lapo, Que m'ho escolta'm un segon. tornis. Lapo, espera. Que m'ho Lapo, va, tornis. no, para. Lapo, sisplau. Que m'ho Lapo, tornis! Lapo, Lapo. Loti! Loti! No hauries d'haver fet això. No hauries d'haver fet. Ha estat una autèntica estupidesa. A tu no t'hauria ni d'haver passat pel cap el que anaves a fer. Has fotut un ensurt de morts i em pensava que et perdia. No hi havia cap necessitat de fotre'm l'empenta que m'has fotut. Saps que tinc els peus plans. Però si has estat tu que te m'has tirat a sobre. Tirat? Jo no m'he tirat. He fet un ús proporcional de la força per contenir-te de... Sí. Però mira-ho! Lapo! Mira-ho! Mira el que ha fet! Ja sé qui ha fet. Mira-ho! Allà! Ho veus? Ho veus? Deixa'm! Lapo! Directament al sostre, mà alçada, sense espòlvero. I allà les mans esteses, que gairebé es toquen. Ho veus, Lapo? Ho veus? Ho veig, ho veig! És un geni! I el 8è dia crear un sostre. Bé, probablement va trigar una mica més de 8 dies. Sóc conscient de la seva gesta. És com si tot el conjunt ens envoltés. Calla. Mira-ho. Calla d'una vegada. Mira-ho. Calla d'una Lapo, vegada. mira-ho, Que callis, mira-ho, que callis mira-ho, d'una vegada, mira-ho. que callis! Me vaig Florentí, calla! Originàriament sóc de Pisa. Em vaig traslladar a Florència als 6 anys. No entenc per què no pots ser feliç amb el que tens. Sóc un home vil i amargat, Loti. Un home petit i insignificant. Si vols crear res, has d'oblidar qui ets. M'ho vas dir tu, mestre. I això és igual per la Maria Àngels. Ell no volia aquesta feina. No, no és igual. Si més no per ell, els sacrificis han valgut la pena. Jo vaig renunciar tant com ell. Vaig patir tant com ell. I tot per fer què, eh? La Mari, com a mínim, té la recompensa d'això. Loti, per què ens va fotre al carrer? No ens va fotre al carrer. Li agradi o no, encara som aquí dalt. Eh?
Encara que sigui en els dits d'una mà. Encara que sigui en una natja i en mig medalló. I agradi o no, encara som aquí dalt. Mare de Déu Santíssima, Lapo, mira, ha fotut la teva cara un dels àngels d'aquell núvol. Quin núvol? T'he enganxat, Pallasso! t'he enganxat. Jo et pesco i el mestre et fot el fresco. S'assembla més al teu cul que a la meva cara. Mira, si no fos blasfèmia diria que aquest cul és el cul de Déu. Va, mira-ho. Immortal. Una història per a la història. L'eterna lluita de la immortalitat a través de la bellesa. La bellesa immortal de les dues galtes d'un cul. Bé, no és ben bé el que em referia, però... La bellesa immortal de les dues galtes d'un cul, d'acord? I què hi creus que hi posaran, aquest últim tros? Una altra Sibil·la? Asseguda en un pedestal, mirant un llibre? Quina creus que hauria estat la nostra contribució? Nosaltres li hauríem fet la tarima i ell li hauria fotut la Sibil·la a sobre. Fem-ho. El què? La tarima. No, tot! Acabem el sostre, com nosaltres vulguem. Un moment. Dibuixem la Sibil·la, també. Una Sibil·la amb un senyor Pilar, amb una gran túnica plena de plecs rosats, i allà unes fulles de roure. I allà un grup de querubins. Només un parell de querubins. Sí, només dos. Dos querubins, jugant, fent de les seves, a sobre del Pilar. Mestre, no tenim res per transferir-ho. Vull dir que ho haurem de fer com la Maria Àngels. Sense espòlvero, directament al sostre, a partir de les nostres imaginacions de formes. Prepara-ho tot. Sí, mestre. Hi ha prou aigua per deixar ben nets els pincells després? Sí, Com ho tenim? diria que hi ha de tot. Mira, podem mesclar una mica d'ocre d'aquí... Ha de quedar impecable, eh? Sí. I demà la Maria Àngels ho ensenyarà al papa. Serem famosos. Acosta'm l'escaire. Sí. Hi havia una meuca al mercat de Milà que feia més tuf que una caca de ca, menjava cigales, pebrots i codony, A dalt amb la boca i a baix amb el cony. palaia, cap-roig, copinya barat, bonito el llobarro, petxines i rap, palaia, cap-roig, copinya barat, de bona cigala xuclava el seu cap. Sí, mestre, és molt dur això d'haver de pintar el fresc. Fa un fred que pela i el vent et pot aixecar el davantal. A mi m'ho diràs si et perdes la vista. N'ets conscient que després d'aquesta feina em quedarà el coll per sempre més així? I si vull menjar alguna cosa hauré de seure a terra i fer que algú em llenci el menjar per la vora de la taula fins que em caigui directament a la gola. Tot xanco, tot manco, tot pobre i tot ric, volia sucar la petxina al marisc, petxines i conxes de gran bonicó, però tots acabaven rugint de picó. Palaia, cap-roig, copinya barat, bonito el llobarro, petxines i rap, palaia, cap-roig, copinya barat, de bona cigala xuclava el seu cap. Et faig un altre ocre? Lapo, què més et fa falta? Què més necessites, Lapo? Necessito pau. Sí, mestre. Hi havia una meuca al mercat de Milà que feia més tuf que una caca de ca. Menjava cigales, pebrots i codony, a dalt amb la boca i a baix amb el cony. Palaia, cap-roig, copinya barat, bonito el llobarro, petxines i rap. Palaia, cap-roig, copinya barat.
Ah, aquí el tenim, oi? Digues-li que estic encantat amb l'efecte general, que és impressionant, que no he vist mai res de semblant, ni jo ni ningú, i que no tornaré a veure mai una cosa així. Sí, santedat.